Bé, estem aquí amb Josep de Tarpuna, una cooperativa que es dedica a diverses branques relacionades sobretot amb el tema de l'agricultura i la sostenibilitat. No? Explica'ns una mica l'origen de la vostra cooperativa i el projecte en si que porteu a terme. A veure, nosaltres vàrem començar promocionant l'hort urbà, l'agricultura amb balcons i terrats. I fa un temps vàrem detectar la inquietud per l'agricultura ecològica i les ganes de consumir coses de proximitat. No hi ha, que més hi ha de, que més de proximitat que un hort, no? El terrat de casa. Hem començat projectes d'agricultura social per oferir productes ecològics de proximitat, però amb projectes que, per aturats de llarga durada, per discapacitats, amb projectes agrícoles que tenen un objectiu social. Llavors vàrem muntar la cooperativa, seguim fent l'hort urbà, fem agricultura social, som cooperativa mixta, venim consumidors i usuaris i els hi portem les verdures a casa, i també tenim altres projectes tots relacionats amb la innovació social i amb els objectius socials, però també ambientals i també amb la sostenibilitat, però la sostenibilitat entesa d'una manera àmplia també des de l'aspecte social. Esteu ubicats més o menys a una zona, ara mateix no recordo el nom del poble, crec, no? Cap a Girona, pot ser? A veure, jo dic sempre que estem al núvol, estem a Skype, perquè sí, és veritat que cap a Girona, per exemple, jo tinc, des de casa faig feina, però en realitat els horts els tenim a Llinars i a Fortià, que està a Figueres. Molts projectes els tenim a Barcelona, la seu social està a Barcelona, i el repartiment de verdures i els nostres socis consumidors, la major part són de Barcelona o de l'àrea metropolitana. Per tant, si ens haguéssim de centrar en algun lloc seria Barcelona, però tenim projectes bastant dispersos per tot, puc dir, per tot Catalunya, fins i tot per les comarques de Lleida i de Tarragona tenim coses. Davant una mica del que veiem, el panorama actual que trobem, com veieu vosaltres el vostre marc d'actuació com a cooperativa? Quin panorama, per repetir-me, veieu? A veure, nosaltres creiem que hi ha una gran necessitat de les activitats que fem. No? En el cas de l'agricultura social és una cosa que està pujant, moltes entitats socials estan buscant activitats d'ocupació o productives, i nosaltres fem cooperació amb aquestes entitats i hi ha moltes ganes de menjar millor i menjar més de proximitat. Per tant, hi ha un gran camp. El que passa és que aquest camp no és un camp massa trillat ni massa fàcil, que a vegades aquí és una mica el perill, no? Que dius, oh, això és molt bonic, ens hi posem i ens hi sortirà bé. Després, quan t'hi poses, doncs cal ser professional, cal ser innovador i cal estar millorant tots els aspectes del projecte perquè funcioni. I per tant, el camp és ampli, però també l'esforç necessari és intens, no? Llavors, realment creiem que podem créixer i podem consolidar-nos, però que hi haurem de lluitar molt, que no serà senzill. I bueno, ja per acabar, si ens vols fer una petita valoració de la Fira d'Economia Solidària d'aquest any, com ho esteu portant, com ho esteu vivint? A veure, jo crec que és un punt de trobada molt interessant. Al final arribes aquí i comences a veure gent que coneixes per tot arreu, no? Perquè en aquestes xarxes ens coneixem, col·laborem, cooperem bastant i ens anem trobant uns amb els altres. Com a punt de trobada em sembla un lloc excepcional i ens permet, ja no només entre nosaltres, entre les empreses o les entitats que estem, doncs enfortir els vincles, parlar de molts temes, trobar, en una tarda pots parlar amb molta gent que si els haguessis d'anar a veure t'hi passaries dos dies. Per tant, jo valoro molt i valoro molt positiu aquest aspecte de xarxa i de punt de trobada. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver vingut aquí a l'entrevista per la tele.cat. Si vols afegir alguna cosa, tens els mitjans lliures a la teva disposició, a la vostra disposició. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i molts ànims amb la vostra feina, que és molt interessant. Gràcies.